El fet de fraccionar aquest pagament el que representarà és que quan passi pel ple la seva autorització en no superar un 10% dels recursos ordinaris de l'Ajuntament de Tortosa no serà necessari aprovar-ho per majoria absoluta, que és el que passava fa uns mesos, no? Quan va succeir tota la polèmica, no?, que va succeir. Lamentem que el bloqueig que s'ha fet, no?, o es va fer en el seu moment per part del grup de la majoritari de l'oposició, que en el seu moment havia votat que sí al Consell d'Administració i que després aquí va fer un bloqueig, no?, contra tot pronòstic, ha significat que haguéssim de pagar aproximadament uns 70.000 euros de demora